La història sorgeix perquè a Fernando Amat, el gurú de Vinson, quan tanca la botiga, fa cessió de tot el seu arxiu a l'Ajuntament i li volen retre homenatge amb una exposició. I se li acudeix, en la línia de la seva ironia típica, de dir no, el que m'agradaria és mostrar els 100 objectes d'aquesta multinacional que a mi m'hagués agradat tenir a la botiga. I bé, sobre aquesta idea original seva, el que jo he intentat és muntar una estructura expositiva que òbviament expliqui també les arrels de Vinson, què va significar, però en comparació amb IKEA. És que un és molt gran, clar, i l'altre molt petit. Un té 2 botigues, l'altre té 500, però tots dos van néixer als anys 40, tots dos van arribar a vendre quasi 10.000 peces i tots dos van tenir fundadors molt potents, amb gran personalitat. Per tant, barrejar aquestes similituds és el que constitueix el nucli de l'exposició. Intento que el visitant pugui instruir-se passant-s'ho bé. Aquest és l'objectiu de l'exposició i que se n'adoni que tot el que li envolta està dissenyat bastant malament i que podria accedir a un disseny millor i, a més, a bon preu amb els criteris que oferim en aquesta exposició. La veritat és que cada vegada existeixen menys estils regionals. El que era cert fa 50 anys, ara no ho és. Pràcticament s'ha globalitzat. Disseny italià, escandinau o japonès, tu ara mateix no el reconeixes veient un producte. Sí que és cert que hi ha una tradició i és el que nosaltres hem volgut aquí reivindicar precisament perquè s'està perdent. Vinson era una cosa molt local, però amb un esperit curiós, afegint els trets que podríem dir de lo català, lo espanyol, lo mediterrani, més relaxat, admetent una certa broma, objectes més comunicatius, més afectius, sense oblidar, evidentment, la funció. En canvi, el disseny nòrdic, en general, és molt més radical, és més seriós, no admet gaires bromes, és molt honest, utilitza materials molt nobles. El que vinguin aquí, el que trobarà és que d'aquests dos mons no cal quedar-se amunt, sinó que la gent intel·ligent, la gent que s'ha format amb el disseny, que s'ha fixat el que li envolta, podrà afegir, podrà barrejar coses de tots els estils. I jo crec que això també va ser una mica l'esperit de Vinson, que Fernando Amat sempre va dir que ell no venia coses de disseny, venia coses maques, bones, que li agradessin i que pensés que la gent li podria ajudar a viure millor.